militar i a Sant Quifoc van canviar el nom dels llocs i de les coses. Tenien diners i poder, soldats i helicòpters, i tenien moltes mentides guardades. A Sant Quifoc tombaven les cases i edificaven d'oblit els paisatges que un dia van viure els teus pares. M'has convidat a un té. La normalitat és una nit d'estiu on s'escolten trets a la distància. Continues parlant i m'expliques la importància per vosaltres de no perdre la memòria, de recordar a cada pas, a cada història i cada vida. La memòria pels caiguts, la memòria pels nascuts, des dels camps de refugiats a les presons de l'estat sionista. Entre dos mons, un mur, un mira el futur, l'altre un passat obscur, un poble escollit, el pur, els altres condemnats a la copa de cianur. Entre dos mons, el dret de conquesta i els canons, la lluita per la terra i les solucions, la societat de guerra i la violència dels colons. És la lluita entre dos mons, la lluita entre dos mons, el tango a l'Olivera, el Romei de l'City d'Hebron, el dret de retorn de tots els palestins refugiats de la Nakba i el 67 que esperen el seu torn. La lluita entre dos mons, el mur de la vergonya, un sol estat, multiètnic i laic, un mosaic d'injustícies, el somriure del nou ram i el camp de refugiats d'Aqsa. La lluita entre dos mons, expropiacions i sudar de les resolucions de la ONU, l'hospitalitat de Nablus, un procés de pau a la farsa israeliana repetida amb el pretext d'una bomba en autobús. Quan no hi ha diferència entre el gueto de Varsòvia i el camp de refugiats de Balado de Geniri, l'Holocaust és una excusa per un nou extermini, per un nou setembre negre, fem les coves xin-xin. Jo no dic que no, però ja veurem com juga el futur dins d'aquest forat de ser. Jo no dic que no, però ja veurem. Nova teologia i falsos arguments. Dona tota la volta i fixa que no hi ha veritats, no hi ha possibles plans que agrair als déus. Dona tota la volta i fixa, no hi ha treva, qui la juga primer. سنبقى ثائرين لتحرير الوطن. ستبقى فلسطين حرة للأبد. ستبقى فلسطين حرة للأبد.